Soc Anna Maria Campo, soc la mare d'una víctima de trànsit. El meu fill va morir, va ser atropellat per un borratxo, i arrel d'aquesta desgràcia i la ràbia i la impotència que tenia d'haver perdut el meu fill d'una manera tan estúpida, i sobretot pensant la quantitat de gent que moria cada dia i ningú els hi feia cas, és una cosa que jo portava a dintre, no? De per què no se feia cas als accidents de trànsit. Però li va tocar al meu fill. Que vaig decidir començar una lluita, i per això es necessitava una associació. I vam començar aquesta associació amb 3 o 4 persones que, com jo, es van posar, com que vam sortir als diaris i així, es van posar en contacte aquí a Barcelona i vam crear una associació per ajudar les víctimes, per ajudar a la gent. Moltes vegades em diuen que he salvat moltes vides, perquè arrel d'això ara fa 20 anys que està fundada, he salvat moltes vides. I jo el que crec sempre és que aquesta associació m'ha salvat a mi. El pitjor dia de la meva vida. Mai havia tingut És impossible. Moltes vegades, quan sents el telèfon i vas a buscar el meu fill, no vivia amb mi, estava casat, tenia 2 criatures, una nena de 2 anys i una altra de 6, i l'estaven esperant a casa per sortir com cada dissabte. Llavors ell feia esport i se'n va, feia una mica de bicicleta, després tornava i se'n anava la meva jove i els nanos l'esperaven per marxar. I quan van començar a pensar el meu fill era molt puntual, és a dir, quan la seva paraula vindré a les 10, doncs a les 10. La meva jove es va començar a inquietar perquè passaven ja no els minuts, sinó les hores, i estava desesperada. Va començar a telefonar, però a telefonar als hospitals i a telefonar a l'Ajuntament, no sé el que va fer. Realment són moments que només me'n recordo de la pena i la ràbia que vaig sentir. Llavors, al veure que no, al seu costat vivia un policia local, no era mosso, llavors encara fa 20 anys d'això. Llavors va anar a dir-li a aquest policia què podia fer, i va ser aquest policia que va començar a telefonar, sabia ell, a les comissaries i tot, i efectivament li van dir que el meu fill estava mort. Havia sigut atropellat. No puc explicar el que vaig sentir quan em va trucar la meva jove i m'ho va dir. No podria explicar perquè vaig dir una paraulota bastant grossa, perquè estava pregant jo, davant d'una estampa, quan vaig veure que hi havia tanta... O sigui que... Em va telefonar primer el meu marit, perquè estava fora. Em va telefonar perquè va ser el primer en saber-ho. Però em va dir que el nen per nosaltres, a pesar que tenia 30 anys, era el nen, no? I em va dir, el nen ha tingut un accident. Però què li passa? Està molt greu, i no es va atrevir que estava mort. I després em va trucar la meva jove i em va dir que sí, que era mort. Et trenca la vida. És horrorós perdre un fill quan em diuen no, jo t'entenc. No m'entén. No hi ha ningú. Si no t'ha passat, no s'entén. Només vull que sapigueu, o sigui, fer arribar a la gent el sentiment que una persona mor, o una persona perd un fill,
una persona que estima, això et trenca per sempre, no? Podria haver evitat, vull dir, tan fàcilment i pensar que això continua. Van haver, en un moment donat, van haver una mica de baixada, però això continua i continuen perdent les mares, fills, les persones, marits, els amics també, perquè quan mor una persona no és solament una sola persona que pateix, pateix moltíssima, no del grau d'un pare o una mare, però continuen haver persones que pateixen i pensen, moltes pensen com jo, que es podria evitar, però seguim lluitant. Quan ens ofereixen un programa per sortir i explicar la nostra experiència, que és una manera més que la gent prengui consciència, doncs de seguida ens oferim per fer-ho. He sigut una persona forta, molt forta, per fer després el que vaig arribar a fer. I continuo, perquè la pena no es passa, la pena continua. La primera vegada que vaig somriure va ser amb una persona que també havia perdut el seu fill. I ens vam trobar cara a cara i vam ser capaços encara de fer-nos un somriure. I jo vaig pensar, i somrigut, no m'ho podia creure. Gràcies. És que passa que em vas dotar-me aquell dia. Que ara sóc capaç de veure aigua. Aquell dia no vaig... ni aigua. No era jo. Jo era potser un fantasma. A vegades s'ha parlat de fantasmes, però jo el dia que va morir el meu fill em vaig convertir en un fantasma. I això es pot evitar. Aquesta és la història. Això és el que m'ha donat a mi vida. El que crec que es poden fer coses per salvar vides. Espero fer-les. No em moriré sense fer-les. Trobo que he perdut l'únic que em queda dintre de mi és amor als quios petits, perquè és una cosa, és quasi un vici. Veig un crio i no tinc de parar-lo, i tinc de parar-lo i tinc de tocar-lo. I a més em responen. I jo sempre penso que és el meu fill, l'esprit del meu fill, que perquè jo sigui feliç m'envia aquestes criaturetes que van pel carrer o estem a la platja. I els nanos se'm queden mirant, és una que penso que és el meu fill. M'haig d'agafar alguna cosa per continuar vivint. Perdó. Fixa't, jo vaig crear una associació d'ajuda i orientació. Perdó. Jo no he plorat mai en televisió. Potser perquè no era jo. I ara encara, després de 20 anys, puc aguantar. Perdona. Esperança. Jo tinc l'esperança que això s'acabarà. La veritat és que necessito una mica més de vida, no morir-me. I abans pensava, ja em vull morir. No em vull morir, tinc de fer coses encara.